Ja s'han iniciat les obres de connexió del col·lector de clavegueram de l'Avinguda Rei en Jaume de Cardedeu a la xarxa d'escanejament municipal que creua la riera de Vallfornés. Amb aquesta actuació, que executa drenatges urbans del Besòs, se solucionarà l'abocament d'aigües residuals en aquest punt de la riera, detectat a finals de juliol. Després de fer inspeccions amb càmera i nous registres per la xarxa, es va comprovar que el col·lector de la carretera C251 no creua la riera com marca la cartografia, sinó que connecta directament a la llera de la riera. També es va trobar que l'origen de l'aigua residual són dos habitatges d'un edifici de la carretera, a l'alçada de la plaça de la Creu, que han estat sense habitar durant anys des de la seva construcció. Vam detectar uns punts d'abocament de residuals a la, a la riera de Vallforners, concretament a la zona que toca la, la riera, passa just per sota de la carretera i la, i la via del tren, això venia d'una doncs, antiga llicència municipal que es va donar en un bloc de pisos a la plaça de la Creu i que tiraven un col·lector d'aigües, que en principi era d'aigües pluvials i que anava directament a la, a la riera. Per tant, allà s'ha hagut de fer una, una bifurcació. No? Ara que aquells pisos comencen a estar ocupats, hem detectat, eh, o plens, hem detectat doncs, aigües, aigües residuals allà i s'ha hagut de fer una bifurcació de manera que, que aquestes aigües residuals vagin al col·lector que hi ha baix l'11 de setembre a la, a la zona del pont, del, pont de, del pont de Pendre. I tota aquesta zona s'ha fet nova venien pràcticament d'urgències. Aquesta no ha estat l'única de les actuacions realitzades en matèria de clavegaram, ja que tot just fa uns dies s'han iniciat també les obres per ampliar la capacitat del col·lector del torrent llibre. Amb aquesta actuació finançada íntegrament per l'Agència Catalana de l'Aigua, es resoldrà també en part els problemes dolors que el clavegaram causava en algunes zones del barri de Poble Sec.